El Dia Internacional del Dret a Saber es va proposar el 28 de setembre del 2002 per tal de crear consciència sobre el dret de les persones a accedir a la informació dels governs i entenent la llibertat d'informació com a element essencial per la democràcia i el bon govern. L'any 2015, la UNESCO va completar aquesta commemoració amb la del dret d'accés universal a la informació. La UNESCO ha identificat l'estret lligam d'aquesta commemoració amb la tasca que realitzem als arxius i la gestió documental per tal de promoure i afavorir aquest accés a la informació pública. La informació pública es troba en qualsevol tipus de document, publicació o base de dades generada, utilitzada o rebuda per una administració pública en l'exercici de les seves funcions. Els arxius i la gestió documental promouen i faciliten l'accés a la informació pública que gestiona l'administració. La gestió documental és el conjunt d'operacions que permet el control de la informació en el mateix moment de la seva creació fins a la seva conservació a llarg termini. N'afavoreix l'accés permanent o, si s'escau, en preveu la seva eliminació. El servei que posa en pràctica la gestió documental és l'arxiu, el qual dona accés a la informació i en facilita la seva reutilització en tot moment, en el present i en el futur. L'actual Llei de Transparència de Catalunya estableix l'accés a la informació pública com un dret. Qualsevol ciutadà té dret a accedir a qualsevol document, dada o registre generat per l'administració, sigui quin sigui el seu contingut, naturalesa, suport o format, respectant la intimitat i la seguretat de les persones. La Llei d'Arxius i Gestió de Documents actua en paral·lel a la de transparència i clarifica la manera com accedir a la informació pública des dels arxius. Les persones fem documents, els documents són de les persones. Els ens públics i tots els subjectes obligats per la Llei de Transparència tenen la responsabilitat de fer publicitar activament la seva informació i facilitar-ne l'accés. Per a què vull accedir a la informació pública, et preguntaràs? Doncs per qualsevol cosa. Proporcionem al ciutadà els antecedents documentals que necessiti, ja sigui per fer un tràmit administratiu o per obtenir dades genealògiques. Fins i tot, assessorem els investigadors en les seves recerques, siguin acadèmiques o recreatives, des de treballs de recerca per alumnes de batxillerat o ESO fins a tesis doctorals. A través de les activitats del servei didàctic pots accedir a l'àmplia oferta educativa de l'arxiu, on trobaràs activitats per totes les edats. Disposem de tots aquells documents i registres generats per l'administració pública en el desenvolupament de les seves competències, com ara contractació pública, obres, ensenyament, sanitat, policia, activitats culturals, padrons d'habitants, etc. Als arxius custodiem documents d'entitats privades com ara empreses, fundacions, associacions i també de persones, com tu o com jo. Tenim des de documentació administrativa utilitzada per les empreses en el desenvolupament de les seves activitats fins a les fotografies dels nostres avis i besavis i més enllà. Tots ells poden ser informació pública si han passat a formar part d'un arxiu públic, tot i que poden disposar d'un règim d'accés diferent al general. Els arxius són un dels mitjans més útils per accedir a la informació pública del teu municipi o comarca. Saber quina població pertany la informació que busques és la primera pregunta que t'has de fer. Als arxius públics de Catalunya trobaràs informació d'empreses i persones del nostre país, sigui del teu municipi, de la comarca o bé de la província. La majoria d'ajuntaments, consells comarcals, diputacions i serveis de la Generalitat de Catalunya disposen d'arxiu i del personal adequat per atendre les teves peticions. La manera més fàcil d'accedir a la informació és apropar-se físicament als arxius per a realitzar una consulta. Sigui en persona o per telèfon, us orientarem sobre allò que esteu cercant. Procurem donar resposta el més ràpid possible, així que no tingueu recança a fer la petició. També us podrem dir si disposem d'aquella informació que busqueu sense necessitat de desplaçar-vos als nostres centres. També podeu enviar-nos una petició a través de la seu electrònica, omplint un senzill formulari d'accés a la informació pública, emparant-vos en la Llei de Transparència.
Us proporcionem diversos punts on podeu presentar les vostres sol·licituds d'informació. La Generalitat té seu electrònica, cada ajuntament té la seva seu electrònica i altres organismes públics també en disposen. Una altra via per facilitar l'accés als documents d'arxiu són els catàlegs disponibles a internet, com ara el portal Arxius en línia, on trobaràs els documents digitalitzats i les descripcions dels fons documentals de la xarxa d'arxius comarcals, de l'Arxiu Nacional de Catalunya i d'alguns arxius municipals. Tota la documentació està descrita a través de les fitxes de fons, ordenades en el quadre de fons. Si busqueu coses concretes, proveu a través de la cerca simple o avançada. Segur que trobareu alguna cosa que us pot ser d'utilitat. Altres ajuntaments disposen de catàlegs online penjats a la seva pròpia pàgina. Si voleu saber més sobre les nostres activitats i tot allò que tenim a la vostra disposició, ens trobareu al Twitter, al Facebook i fins i tot al YouTube.